Per donar a conèixer els productes denominats bio, és a dir, aquells que s'obtenen a partir de l'agricultura ecològica i els que no contenen cap producte millorant o conservant obtingut artificialment, la Generalitat de Catalunya està impulsant la Setmana Bio, uns dies on es realitzen activitats arreu de Catalunya al voltant d'aquest tipus de productes. Al Berguedà s'han organitzat per aquests dies diferents propostes al voltant dels productes bio, des de visites a productors fins a iniciatives comercials per fer arribar aquests productes al consumidor local. Aquest any és el primer any que es va començar amb la Setmana Bio. Des del departament ens ho van proposar de fer algunes actuacions a nivell comarcal. Llavors, des del Consell de Consorci vam començar a mirar, a moure'ns una mica amb els productors que coneixíem, els establiments que també coneixem, i bàsicament ens van dir que molt bona rebuda a tots, que es fes coses a nivell de promoció de producció ecològica i de producte ecològic i comerços, i s'han fet 4 actuacions lligades dins de la Setmana Bio, que és del 26 d'abril al 4 de maig. Productors, comerciants, restauradors i associacions de consum sostenible arreu del territori estan impulsant no només els productes ecològics, sinó també tota una filosofia de consum responsable. Però què és l'agricultura ecològica? L'agricultura ecològica, per una banda, reuneix la característica que els aliments que se produeixen en l'agricultura són biològics, és a dir, estan cultivats sense productes sintètics, com insecticides, adobs, i també sense varietats transgèniques. Aleshores, aquests aliments són biològics. Per altra banda, ecològic inclou altres conceptes, com és fer tot el possible per consumir aliments produïts en un entorn proper, local. Local no vol dir del municipi, sinó proper. També que siguin el més possible aliments de productes de temporada, i per altra banda establir unes relacions el més directes possibles amb els productors, siguin d'aquí o siguin de lluny, quan això és necessari, per exemple, a través del comerç just, per comprar cafè, cacau, etc. Productors com la granja ovina de Cal Pauet, al municipi de l'Espunyola, basen tota la seva activitat en l'agricultura ecològica. L'alimentació del bestiar es realitza aprofitant al màxim els recursos naturals de la finca. Als camps de sembrat s'utilitza adob natural i es garanteix que no s'utilitzen elements manipulats químicament ni alterats genèticament al laboratori. El fruit d'aquest treball és un producte de qualitat, especialitzat per un mercat on els competidors produeixen a costos cada cop més baixos, sacrificant la qualitat. L'agricultura ecològica és una manera de treballar per consciència, que respectes al medi, fas que l'aliment que resulta que ha d'arribar al consumidor final tingui una garantia, i bé, una mica és preservar el que ara tenim, preservar-lo i fer que els que ens han de venir es trobin una cosa per continuar-ho fent. Bueno, dificultats és que estàs treballant una mica més a l'aventura, més a contracorrent, estàs treballant independentment d'aquesta gran indústria. Llavors, clar, hi ha una sèrie de coses que et fan haver d'estar molt més al cas per poder sobreviure i per poder tirar endavant aquest projecte, que és un projecte a llarg termini. No creiem que ni ens volem enriquir ara perquè està de moda o perquè nosaltres això creiem, i això és així, treballar pels que ens han de venir, deixar alguna cosa positiva. És justament la garantia de qualitat la que ha permès al producte ecològic fer-se un lloc al mercat malgrat la incertesa econòmica. Establiments especialitzats com la botiga de l'Irene de Berga ofereixen productes amb el segell de garantia Bio, certificant que són productes lliures de transgènics i elements manipulats químicament. La seguretat és el celler bio. Això vol dir que l'aliment no té pesticides, no és transgènic i és de cultiu ecològic 100%. És la seguretat que dona el producte bio i el celler bio. Tenen sortida, la gent té informació i la gent menja producte bio. El que passa que encara nos queda molt camp per informar i per investigar el producte bio i el producte bo, de veritat, no? En la restauració, el moviment Slow Food està impulsant la utilització d'aliments ecològics en els menús dels restaurants adherits.
un tast ofert per diferents restauradors slow food del Berguedà dins de la setmana Bio va servir per posar en valor aquesta filosofia que, a més de potenciar els bons aliments, impulsa la producció de proximitat. El moviment slow food és lògica i socialment el més veritable que hi ha. Les seves bases són bo, sa i just. Just per la gent i pels animals que fem servir per alimentar-nos, bo perquè el producte sigui bo i sa, que sigui sa. Això vol dir que el producte sigui ecològic, que sigui de proximitat i que comprèn directament els productors per saber com es tracta els animals i com es tracta també la gent que treballa amb ells i com es tracta les verdures i com es tracta tota la seva producció. Malgrat tot, cal una tasca d'informació i de formació de base per arribar a tota la societat. En aquesta línia, l'experiència pionera d'introducció d'aliments ecològics i de proximitat als menjadors escolars que duen a terme les institucions del Garraf és un bon exemple de com, a poc, cal fer pedagogia gastronòmica per millorar l'alimentació. Aquesta experiència va començar l'any 2000, a finals del 2011, amb una mena de tast al Garraf a l'escola, que el que preteníem era apropar els aliments de proximitat i ecològics a les escoles de la comarca, aprofitant les sinergies amb els productors i amb les escoles. Llavors vam fer un treball amb reunions i posades en comú, tant de les escoles de què demanaven i dels productors. Llavors va néixer el tast al Garraf a l'escola. És un projecte que pretén aproximar el producte tant de peix com d'horta del Garraf a les escoles. Hem començat també amb una mica d'iniciació, vull dir que no hem començat amb molts productes, sinó amb un tast de productes, perquè també el que preteníem era sensibilitzar a que són les famílies i els nens de les escoles. Que una alimentació sana i equilibrada contribueix a gaudir de bona salut no és un precepte modern. Molts dels paràmetres de l'agricultura ecològica recuperen maneres de ser i viure més responsables i sostenibles que ja feien els nostres avantpassats. Des de Cuinàlia contribuirem a millorar l'alimentació amb consells i reportatges en els que aprendrem a gaudir de productes de qualitat, ecològics i fets a casa nostra.